que en un estat democràtic que fa més de 30 anys que hi ha una democràcia i el reconeixement oficial de la llengua catalana, encara hi ha funcionaris de l'administració pública que mantenen actituds de despreci cap a la llengua catalana i que tenen actituds que porten a discriminar a una persona per parlar en llengua catalana. I és un fet que no passa a cap altre lloc. Vull dir, cap país de la Unió Europea et trobes en situacions de discriminació per utilitzar la llengua pròpia del país. En canvi, aquí sembla que això va passant i que, en certa manera, s'accepta. Diu, bueno, ja no passa res, no? Ja està. I són situacions fora de lloc, però que s'accepta que un policia, en el cas de discriminacions on s'impliquen agents dels cossos de policia, pugui quedar-se tan tranquil i obligar a una persona a parlar en espanyol tranquil·lament i no pensar que potser qui ha de fer l'esforç per atendre el ciutadà és ell, amb la llengua pròpia del ciutadà. Són casos que han passat aquí. I llavors això és aquesta carta de naturalitat que es dona, vull dir, no passa res, i impunitat en molts casos, que ens preocupa, perquè això va passant, va passant, va passant, i s'està enviant el missatge de hi ha una llengua de primera, que tots sabem quina és, i una llengua de segona, que és en aquest cas la llengua catalana, on et poden discriminar i no passa res, i t'aguantes, perquè els teus drets són de segona, on tu pots demanar coses en la teva llengua, se't diu que no i no passa res, i o fins i tot et poden arribar a agredir i no passa res. No passa res perquè queda en la impunitat. Llavors, nosaltres pensem que això no pot passar, no pot passar enlloc i aquí encara menys, en un estat que es diu democràtic, fa molts anys que té reconeguda la llengua catalana, i que diu que ha reconegut totes les cartes del Consell d'Europa a favor de les llengües minoritàries, i diu que respecta els drets humans, etc. Això no s'entén.